Hola, soc Sandra. Soc Sandra García Cañete, de la clase de 6C. Vos vaig a contar el conte de la fada dels somnis. Hi havia una vegada un món anomenat Magimagi. Els habitants de Magimagi s'anomenaven magmags. Els magmags eren treballadors, xicotets i sempre estaven rient i jugant. Hi havia un magmag anomenat Murphy. Murphy sempre estava fent experiments, però mai jugava ni reia. Un dia va baixar al carrer d'enfront a una tenda a comprar caramels i va veure que tots estaven parlant. Aleshores va preguntar de què estaven parlant i tots li van respondre que estaven parlant del que havien somiat. Aleshores, Murphy va dir com que heu somiat? Jo mai he somiat. Aleshores, els magmags van dir que això era impossible perquè tots els magmags tenen un somni cada nit. Aleshores, Murphy va inventar un experiment per a furtar els somnis. Una nit va anar a les cases de tot el poble i va furtar tots els somnis. Al dia següent, Murphy havia tingut tots els somnis, però el poble no havia tingut ningú. Aleshores van anar a queixar-se a l'alcalde i, com Murphy era l'únic que no havia anat a queixar-se, van sospechar que havia sigut ell qui havia furtat els somnis. I al final ja ho veureu si vos llegiu el llibre. Adeu!